La idea d'aquesta cooperativa, Mil Mans, és compaginar la defensa de persones físiques que veuen vulnerats els seus drets amb l'acompanyament a organitzacions, associacions, col·lectius i cooperatives en el laberíntic món de les finances, la fiscalitat i la comptabilitat. Vam decidir constituir-nos com a cooperativa perquè ens sentim identificades amb els principis de l'economia social i solidària, especialment amb la democràcia interna, ja que prenem totes les decisions entre les dues persones que formem aquest projecte, i amb la proximitat, ja que intentem oferir els nostres serveis de la manera més propera possible. Les dues persones que iniciem aquest projecte provenim de moviments socials i d'organitzacions de la comarca. Aquest extrem fa que estiguem acostumades a treballar tant col·lectivament com assembleàriament, creant sinergies amb les organitzacions de les quals provenim i amb altres organitzacions i cooperatives de nova creació. El projecte Mil Mans el tenim dividit en dues àrees de treball. Per una banda, l'àrea jurídica, on estem centrades en la defensa de les persones treballadores i també de la vulneració de drets en tots els àmbits, tant civil, penal com contenciós administratiu. I des de l'àrea de gestoria oferim serveis comptables, fiscals i laborals especialitzats en l'àmbit de l'economia social i solidària. El nostre objectiu és esdevenir un espai de referència en l'assessorament legal i econòmic al Camp de Tarragona.